Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% de Ràdio Ciutat de Tarragona volem parlar de l'oci nocturn, un dels sectors més afectats per la pandèmia. Fa més d'un any que el sector està tancat i volem parlar a propòsit d'una prova d'un concert multitudinari que es va fer fa poques setmanes al Palau Sant Jordi de Barcelona. Una prova que recordareu molts perquè, en fi, va sortir molt als mitjans de comunicació. Es van fer proves de test d'antígens abans de l'esdeveniment amb la presència d'unes 5.000 persones. Doncs bé, ara també es vol fer una prova similar en el sector de l'oci nocturn. Es farà a Sitges i d'això, i en general de la situació del sector, avui en volem parlar amb Cristian Compte, propietari d'un establiment d'oci nocturn de Tarragona, de la Tòtem, en fi, una discoteca coneguda per tothom, i vicepresident de l'Associació Provincial de Sales de Festa i Discoteques de Tarragona. Cristian Compte, molt bon dia. Hola, molt bon dia. I també ens acompanya la Marina Pérez, companya de Ràdio Ciutat. Marina, bon dia. Molt bon dia. Abans que res, com esteu? Un any després, Cristian, pues... la situació m'imagino que és molt complicada, no? La situació és desesperada, amb el sector molt tocat. Vull dir, heu de pensar que el 70% de les discoteques d'Espanya estan en un punt molt difícil. El 30% ja han tancat, vull dir, així de fàcil. Però la resta, si no hi ha unes ajudes, que no són ajudes, que si no hi ha unes compensacions econòmiques per l'expropiació de les nostres activitats, no sabem com subsistirà el sector. Precisament aquesta setmana un company del sector a Salou ha començat a fer una vaga de fam demanant que reobri l'oci nocturn. L'enteneu? Bueno, és que és molt difícil, la situació és difícil per tots i és molt simple. Vull dir, nosaltres entenem que el nostre sector és delicat, val? Vull dir, és potencialment perillós i per això tot Europa està tancat, val? Però clar, a la resta d'Europa, per aquests tancaments hi ha hagut unes compensacions econòmiques que es decretaven en el mateix moment que es decretava el tancament, anunciaven les compensacions econòmiques. Aquí no. Aquí ens hem trobat en què ens han dit tanca i espavila't. Exacte, i s'ha d'entendre, bueno, el 80% de les empreses d'oci catalanes són, com aquell que diu, negocis familiars. No són grans empreses, no, són famílies que, bueno, que sí, que han treballat i s'han muntat un negoci, però són familiars, vull dir, no tenim una capacitat d'endeutament com són les grans empreses, no és així. I mentrestant, el concert que esmentava, aquest concert prova del Palau Sant Jordi amb Love of Lesbian, és per vosaltres un fil d'esperança? Bueno, nosaltres fa mesos, jo ja ho vaig dir inclús al Parlament, que vam estar un dia al novembre, que per favor que comencin a permetre que s'apliquin les noves tecnologies que vagin sortint. Vull dir, seria molt fàcil fer un test d'antígens. El test d'antígens et permet, no sóc cap epidemiòleg, però bueno, per lo que jo sé, et permet determinar que durant 48 hores no contagies a ningú, vale? Encara que agafessis l'enfermetat. Pues això es basa en això. Pues tu vas a l'acte, et fas un test d'antígens a l'entrar, que és més econòmic que els PCRs i a més és una resposta immediata, pots entrar sapiguent que no contagiaràs a ningú. Hi ha hagut dos actes. El primer va ser a la sala Apolo, val? Que va ser zero contagis. No tinc les dades del segon, però crec que han sigut molt bones, vull dir, tinc molts amics que hi van anar i s'ho van passar molt bé, perquè la veritat és que està tothom desitjant acabar amb això i tornar a ballar i tornar a passar-s'ho bé, però es basa en això, vull dir, un test d'antígens un dia abans, o sigui, a l'entrar, i tres o quatre dies després un altre test d'antígens. I amb això, que es pugui entrar, el concert va ser amb mascaretes, a Sitges també serà igual, estem a l'espera de que la Generalitat determini com s'ha de fer, perquè això de moment és una petició que junt amb l'Ajuntament de Sitges des de Fecalón s'ha proposat i estem esperant resposta a Generalitat. I com es gestionaria? Perquè clar, abans d'entrar t'hauries de fer un test d'antígens, per tant suposo que hi hauria d'haver llistes o alguna manera perquè la gent s'apunti i pugui entrar. Bueno, això jo ja no ho sé. Sé que sí, seran per uns clients determinats i per uns quants professionals que volem veure com ho fan, perquè després potser puguem aplicar-ho a altres llocs, val? Però sí, serà, no anirà qui vulgui, serà amb un llistat i amb un ordre, i això, el test d'antígens primer, i una setmana després o uns dies després, el que mani la Generalitat, es tornarà a fer el test d'antígens per veure quina contagiositat hi ha hagut. A partir d'aquesta prova de Sitges, creieu que pot ser una opció actuar així
per reobrir progressivament. Home, esperem, pels locals... Esperem que sí, jo crec que seria, no seria tan difícil. I seria rendible, perdona, Cristian? O com a mínim l'important ara és reobrir més aviat millor? És que mira, sí, clar, vull dir, necessitem obrir com sigui. Vull dir, nosaltres tenim un document inclús que presentarem a l'Ajuntament, que ja li hagués pogut donar amb el Javi Puig abans, amb una sèrie de peticions, perquè hi ha altres llocs, hi ha altres ajuntaments que han sigut, que han estat més implicats amb els sectors més afectats com som nosaltres, com és l'oci nocturn. Vull dir, Reus, per exemple, no han pagat la tassa de brosses o han pagat la part proporcional de lo que han gastat, que va ser els 3 mesos, el primer trimestre. Aquí no ens han perdonat res. I per tant, aquest document a l'Ajuntament, que reclama? Pues el reclama pues des de l'exempció d'impostos, un rescat econòmic pel sector més afectat, que som nosaltres, que estem tancats 100%. Vull dir, jo entenc que hi ha molts sectors afectats, però com nosaltres, ningú. Vull dir, de fet, vam estar en una reunió PIMEC al desembre i tothom estava allà explicant les seves penes i la seva situació econòmica, i quan arribava jo i els deia, no, jo sóc oci nocturn, ostres, pues tu estàs pitjor, vull dir, perquè amb el tancament total estem nosaltres i estan els xiquiparcs, que també ho estan passant molt malament, però tancament 100% només nosaltres. Independentment d'aquestes proves que estan per veure els resultats, la Generalitat va dir que potser l'oci nocturn de cara a l'estiu podria reobrir. Creieu que serà així? Si et dic la veritat, estem molt despistats. Vull dir, nosaltres vam tenir reunions abans de les eleccions, ens vam reunir amb tots els partits polítics, i el senyor Illa ens va dir que nosaltres, o sigui, a nosaltres ens van anar retrasant l'obertura, vale? Amb el retras de les vacunacions, vale? No, vosaltres, el primer ens van dir que seria el juny, després ens van dir que seria el setembre, quan tinguéssim el 70% de la vacunació, de la població vacunada, i abans de les eleccions el senyor Illa ens va dir que vosaltres, si tot va bé, serà l'últim trimestre. Bueno, llavors fa un mes i mig vam tenir una videoconferència amb la Generalitat i ens van dir que no, que ells estan treballant perquè nosaltres puguem obrir aquest estiu. Bueno, llavors estem molt a l'expectativa a veure com es plantegen aquestes obertures i si realment... clar, és que ningú sap què passarà el dia 9 de maig, que teòricament s'acaba... Llavors, què passa? La gent sortirà al carrer i podrà fer el que vulgui sense que els puguin... Vull dir, és tot un despropòsit ara mateix. I l'opció de reobrir amb aquella fórmula que vau fer servir durant unes setmanes a l'estiu d'anar a seure però no poder ballar... Això no fa content a ningú. Ja. Val? Vull dir, la resposta... Però si aquesta és la proposta de l'administració, l'acceptaríeu? Això pot beneficiar a un petit nombre d'un percentatge de locals, més aviat els locals petits que no tenen grans plantilles de treballadors, vull dir, que potser aquí sí que es puguin adaptar, però no servirà les discoteques, per exemple, no? Les discoteques és molt difícil que això els serveixi, que ens serveixi. Us imagineu un altre estiu en blanc o ja seria un desastre? Seria un desastre majúscul, vull dir, i per un sector que és l'1,8% del PIB i que és, jo crec que estratègicament important amb el turisme, seria decapitar-lo directament. Vull dir, és que jo crec que no es pot permetre, si no hi ha aquestes compensacions econòmiques, perquè ara el colmo és que aquests 11.000 milions que deien el govern central que donarien als sectors més afectats, ara no es posen d'acord i s'estan retrasant els ajuts. Vull dir, al final, si retrasen tant, no caldran que els donguin perquè ja no hi serem. A Tarragona ciutat i també el conjunt de la demarcació, en fi, el Cristian representa tota la província, però ens interessa especialment la situació de Tarragona ciutat. Quina és ara mateix, tu que parles amb els companys del sector? Pues, home, podrà reobrir tothom si no és possible a l'estiu? No, jo sé d'un parell de locals que a Tarragona ciutat que bueno, estan en traspàs o tancats ja, si no hi ha ningú que els compri, que ara mateix és difícil que ningú et pagui per un negoci que està tancat i que no tens cap expectativa de futur. I en el cas de la reobertura, us preocupa la resposta de la gent? Que la gent tingui respecte a l'hora de venir? Mira, jo et puc explicar el nostre cas. Nosaltres tenim dos locals, el Tòtem, la discoteca Tòtem, que es va obrir fa 49 anys. Bueno, aquest any és el 50 aniversari, ja veurem si el podem celebrar. I el Tòtem Cafè, que fa pues, 8 anys que està obert. A la discoteca, quan vam obrir aquestes 5 setmanes que vam tenir a Tarragona d'obertura, la discoteca
teníem un 30% d'aforament, doncs estàvem sempre al límit, o sigui, al límit respectant l'aforament, però es quedava gent a fora esperant a que sortís gent per poder entrar. Val? Vull dir, la gent jove costa més, no té tanta por, és més agosarada. En canvi, el Totem Café, que és per gent més grandeta, i això, allà sí que va ser una ruïna aquestes 5 setmanes d'obertura, vull dir, ens va costar diners. És a dir, creieu que el públic sí que tornarà amb ganes quan es pugui reobrir, sobretot la gent més jove que té ganes de ballar i de passar-s'ho bé, no? La gent més jove segur, perquè són els que jo crec que ho estan passant pitjor, vull dir, tenir ara 16, 17, 18, 20 anys ha de ser molt dur. Ha de ser molt dur, el jovent ho està suportant d'una manera espectacular. Bueno, també és cert que són els que potser fan més festes privades i legals i totes aquestes coses que es diuen. Però és que s'entén, jo ho entenc perfectament, vull dir, és que ha de ser molt difícil tenir 20 anys ara mateix. Escolta, ja per acabar i per donar un toc positiu, tenint en compte que deies que celebreu enguany 50 anys del Tòtem, de la mítica discoteca tarragonina, no sé si, malgrat les restriccions, penseu celebrar-ho d'alguna manera? Pues no ho sé, farem... Allò, teniu una idea guardada en un calaix per veure si... Jo tinc una idea guardada i una proposta a l'Ajuntament, que sigui que ens faciliti, dintre d'aquestes peticions que us deia, que ens facilitin algun espai a cel obert, per, a l'aire lliure, per poder realitzar activitats, i una d'elles a mi m'agradaria poder fer un aniversari dels 50 anys del Tòtem, però bueno, ja a veure per on surt. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta esperança i amb aquest punt d'il·lusió, pensant en els propers mesos, tenint en compte les dificultats del sector de l'oci nocturn, que realment és un dels que ho està passant més malament, perquè el tancament és total des de fa més d'un any. Cristian Comte, vicepresident de l'Associació Provincials de Sala de Festa i Discoteques de Tarragona. Gràcies i molta sort, que vagi molt bé, a veure si ho recuperem això amb la primavera i l'estiu. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos a veu, perquè de veritat que la situació és molt difícil. Gràcies també, Marina. Merci. Avui hem parlat de discoteques, d'oci nocturn, de sales de concert, en fi, de tot aquest sector tan afectat per la pandèmia. Una altra de les temàtiques que hem abordat aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.